Doncs primer agafant una ampolla i després vaig foradar això. A veure'l? I després li vaig ficar les gomes i perquè no es vegi el d'aquí li vaig ficar la cinta aïllant. Sí, A veure? L'he enganxat els gats de plàstic i després amb... com es diu això? Silicona. Amb silicona l'he enganxat i després, primer he ficat arròs i després l'he enganxat amb silicona i després li he ficat aquí una cara. Ja. Ai, com feia? Una patada. Això és una guitarra que l'he fet amb una capsa de sabates i gomes i una ampolla de sabó i pot sonar de totes maneres. Dos. Aquesta baraca faré diferents sorolls. Així. Així. Aquesta l'he fet amb una cosa que ha traído l'Oriol, que és una botella, i amb aquest se tapa amb un globo que me lo hizo la Paquita i me poso d'aquest croc. Vale. A veure com pot sonar aquest instrument. Molt bé. 3. Jo he fet una baraca i primer he posat les llenties i després l'he decorat. Es como el meu. Eso, el arroz. Ho fa l'Èric.